Fa 4 anys vaig dir que si entrava no entraria sol. En mi va entrar Jaume I, les paraules de Jaume I. Vergonya, cavallers, vergonya, per a dir-los als del Partit Popular que ens hem tingut 4 anys més des que portem en un finançament injust, maltractant-nos en els pressupostos. En mi va entrar Fuster per dir d'una manera clara, nítida, que tota política que no fem els valencians la faran en contra dels valencians. En mi va entrar Francesc de Paula Burguera, que va donar un exemple de dignitat quan no va votar aquesta Constitució que ens deixava als valencians entrar en autonomia per la porta de darrere. Y es una indecencia que el presidente del gobierno de España no haya rebut al presidente de la Generalitat Valenciana. Es una falta de respecte no al president de la Generalitat, al govern i a tot el poble valencià. Som un poble digne i anem a ser protagonista de les nostres vides i per això necessitem tindre força, com ara tenim en el govern valencià, en el Congrés dels Diputats, per a representar este poble, perquè ells no ens representen. Generositat perquè les persones estan per damunt de tot, per damunt de les grans empreses, per damunt de les grans amistats que tenen 4 lladres que ens han vingut a furtar el país. I no deixarem que ens el furten. I estem ahí, a primera fila, governant, i quin segon anava a dir, governant la Generalitat Valenciana. El Bloc reconeixeu el valor de la nostra tasca humil i constant pel valencianisme. Fer país ha sigut la nostra passió, la nostra dedicació, formar generacions de jóvens compromesos amb el seu país i la seva llengua, propiciar el debat perquè el relat de la societat valenciana fora més ric, més divers, més coral del que ens havien volgut fer creure. Esteu dignificant un poc més el que era la pilota i això a mi m'halaga. No, en 4 anys no he caminat sol. Hem caminat tots junts, agafats tots plegats de les mans. Tots els que portem al cor la fidelitat a esta terra, la fidelitat i la lleialtat a esta gent, la fidelitat al nostre país, al país de les valencianes i els valencians. Per tant, visca el Bloc, visca Compromís i, sobretot, visca el País Valencià! Gràcies.